Benvinguts, com esteu? Gràcies per compartir el vostre temps amb nosaltres. Benvinguts en aquests minuts de conversa que fem en aquests vídeos especials dedicats a persones implicades en el Front Nacional de Catalunya, la qual cosa vol dir que també estan implicades en el que és la independència unilateral del país. Avui ens acompanya un dels membres del Front, ell és el Nácor Valenzuela. Benvingut, Nácor, gràcies per estar amb nosaltres. Ell és empresari, és també monitor esportiu i ja té moltes altres idees que ja anirà fent. Però el que ens interessa del Nácor avui és que ell havia estat implicat ja en política, s'havia presentat en una llista municipal a Badia del Vallès, però un dia, evidentment amb tota la llibertat del món, decideix canviar de partit, per entendre'ns. D'entrada, Nácor, com vas conèixer el Front? Què és el que et va agradar? Què et va atraure del Front Nacional? Em va atraure, jo crec que més que res, l'ineficiència dels altres partits i veure que és un partit que es pren la independència i el país amb seriositat de veritat, no el que estic veient. I ho he vist de ben a prop perquè he estat dins del partit de Junts per Catalunya i crec que no van enlloc. Aleshores, buscar un partit que de veritat tingui aquest camí com a sentiment i com a final, crec que és el Front, i per això estic amb vosaltres. Però et vas presentar en aquesta llista de Junts per Catalunya de Badia del Vallès, però aquest va ser el motiu principal per deixar-lo? Perquè vas veure alguna cosa, allò típic que passa en molts partits polítics, d'aquelles rancúnies, aquells problemes que a vegades succeïn en tots els partits polítics, però per això, o més aviat per aquesta qüestió nacional d'abandonament dels postulats que en teoria representes? Esclar, jo em vaig presentar en un municipi que no és gens independentista, tot el contrari, és un dels municipis més espanyols, per així dir-ho, de tot Catalunya, i a mi el que més m'ha enfadat o més m'ha fet sortir del partit és a nivell nacional, perquè clar, allà a Badia ni pots estar parlant en català tot el dia perquè no t'entenen la gent, i això em molesta també. A nivell municipal no és ben bé, més bé a nivell nacional el tema. D'acord, però el fet de... Esclar, jo ara t'ho dic, ara em faré d'advocat del diable, si m'ho permets un moment. O sigui, el fet de no treure ni un regidor, els teus excompanys de política poden dir, home, esclar, el Nácor ara resulta que com que no ha tret ni un regidor, ara s'ha canviat de partit per veure què, saps? Vull dir que busca les seves possibilitats polítiques, per això no està amb nosaltres, és a dir, m'entens? O sigui, hi pot haver aquesta rancúnia cap a tu pel fet d'haver canviat de partit. No, mira, saps el que passa? El meu partit de Badia del Vallès portava a les anteriors eleccions municipals, no es van presentar. Per què es presentar? Perquè no hi havia candidat i no hi havia un equip fort, diguem-ne, per presentar. I jo vaig aparèixer al partit, m'ho van oferir, hi havia un altre candidat, em van escollir a mi i vaig pujar els vots un 30%. Aleshores vol dir que per no treure un regidor, jo sé que en 2 mesos o 3 abans de les eleccions que em van escollir a mi, jo no puc fer una gran feina per treure un regidor quan abans no s'havien ni presentat. Aleshores aquesta no és una raó. És impossible que sigui així. Et vas sentir enganyat amb tot el que va passar després del referèndum de l'1 d'octubre? A nivell personal, em refereixo ara. Amb tot el que va passar després, sí. Crec que arribar a fer un referèndum i com es va arribar a fer no va estar gens malament, però la gestió que va ser darrere i la gestió que està sent fins ara, a dia d'avui, crec que és nefasta perquè l'independentisme necessita una miqueta, no, molta unió, i no n'hi ha d'unió. I a part que ja es diuen independentistes però no ho són realment, perquè penso que els agrada molt les cadires, els agrada molt estar allà a dir això, però a l'hora de la veritat no fan el que han de fer. O sigui, m'estàs dient que tots aquests partits que ara anomenem processistes, independentistes, només tenen la boquilla. Sí, el cartell que es posa. I ja està. El Front Nacional, ja saps, proclama la independència unilateral, com hem dit. Tu creus que és possible això? O tu creus que podem arribar a tenir les eines necessàries per fer-ho? Sí, mira, jo crec que la independència d'un país, i més formant part, no diguem-ne ara mateix d'Espanya, l'única via és aquesta. Perquè jo crec que des del referèndum, el que va fer l'aleshores president Carles Puigdemont de 8 segons de república i després deixar-la en un calaix, això va ser, diguem-ne, per mi, l'última possibilitat de diàleg amb l'estat espanyol.
després de tantíssimes vegades i tants anys que portem esclafats per ells. Aleshores, jo crec que a partir d'aquí ja s'ha vist que amb l'estat espanyol no es pot fer res més. L'única via és la unilateral. Ni una taula de diàleg, entenc. Home, per què? Sí, no, per què? És la pregunta que s'ha de fer. Estem també en una situació que, ja saps que al front un dels seus punts més fonamentals és la defensa del català. Estem en una situació de llengua catalana i de la identitat cultural una mica crítica. Com la veus tu des d'un lloc com Badia del Vallès, com abans ens explicaves? És a dir, és un lloc on la llengua catalana és complicat que hi penetri. Sí, bueno, ja no és que sigui residual, perquè residual vol dir que ha existit. No ha existit mai. Jo, els mítings que vaig fer l'any passat a les eleccions van ser en castellà. Van venir consellers de la Generalitat i ho van fer en castellà. L'alcaldessa parla sempre en castellà. I si publiquen alguna cosa en català, la gent, al Facebook o alguna xarxa social, la gent li recrimina que no facin en castellà. I avui mateix una anècdota que anava caminant pel carrer i estava al mercat aquest que posen ambulant i una dona que treballa en una paradeta d'aquestes es gira i li diu al seu company: ¿yo por qué tengo que hablar en catalán? ¿Por qué tengo que aprender en catalán? Suposo que hi hauria una dona o un home comprant i li hauria parlat en català. Clar, això és que és irreal, és surrealista aquí a Catalunya. Però tu creus que es pot revertir aquesta situació? Es pot revertir, sí, jo crec que amb la independència, perquè formant part d'Espanya poc a fer. I què en penses de la normalització lingüística? Perquè en teoria, a veure, a les escoles de Badia del Vallès, en teoria, no ho sé, però s'aplica la normalització lingüística. Per què no funciona? Mira, jo a Badia del Vallès no vaig anar a l'institut, a l'escola de primària sí, uns cursos, i després vaig anar a Terrassa. Jo me'n recordo que quan jo feia l'ESO, a Terrassa no es parlava català ni a les classes de català. Ni a les classes de català? I com les fèiem les classes de català? La professora ho explicava, ho enteníem, però no es parlava català. La professora sempre insistia, no? Català, i no es parlava català. Però no fèieu ni correccions, ni dictats? Sí, això sí, el que són els treballs i tal, sí. Però a l'hora de conversar a la classe no es parlava en català, ni a la classe de català. Aleshores dius, com vols que la gent parli català si ni amb aquestes? Aleshores, però tu, què els diries a aquestes persones que fa molts anys que són aquí, que no han tingut mai la voluntat, no ja d'entendre-ho, perquè potser hi ha molta gent que ja l'entén i no hi ha problema, però de participar al català, de fer-se el seu. Vull dir, quin és el problema? Què és el que falla? Que el català no hagi penetrat en llocs com, per exemple, Badia del Vallès? Home, jo crec que això ve de molt enrere, ve de quan el tio Paco, quan Franco estava viu, que va haver molta immigració per part d'Espanya, Andalusia, Extremadura, Múrcia, i clar, estava prohibit el català. Aleshores, totes aquestes persones han tingut fills, no han parlat en català mai, però els fills, perdona que t'interrompeixi, però els fills, clar, hi han anat a escola en català. És a dir, el que no entenc és aquesta mena d'animadversió cap al català, que dius, home, si tu ja has vist coses en català, ja has tingut televisió en català, com és lògic, ja has pogut llegir en català, no sé per què ets tan reticent a aprendre i a fer-te la teva, la llengua i la cultura del país. Bueno, perquè hi ha un problema que és que la gent que ve de fora de Catalunya, com forma part d'Espanya actualment, es pensa que aquí s'ha de destruir la llengua, s'ha de destruir la cultura. Mira, si jo tinc 28 anys i em va passar això a l'ESO, imagina la meva mare que té 53. O sigui, és pitjor encara. I parlava menys el català segurament que ara. Per tant, a veure, jo no sé, aleshores jo et pregunto, jo com a català autòcton, potser nosaltres hem fet alguna cosa malament per tal que tota aquesta massa de gent que va venir aquí amb tot el dret del món a treballar, a guanyar-se la vida, no hagin entrat? És culpa més dels que som catalanoparlants de sempre o quin és? Jo crec que és una culpa una miqueta compartida, perquè també els catalans o els catalanoparlants, quan hi ha una persona que es pot notar que no és d'aquí, que és immigrant, parlem en català i diuen què i li contestem en castellà. I poder és que no ens ha escoltat bé. Però bueno, és aquest error que cometem aquí a Catalunya, però a part d'això és ja per part del govern espanyol, de quan estava Franco, etc. Això ve arrossegant-se d'allà. Quins altres elements del front t'han interessat? La part de la qüestió unilateral, de la qüestió
de la llengua, no sé, com veus la defensa del país, de la identitat, la defensa de les capes mitjanes, del petit empresari, per exemple. Bueno, sobretot això del petit empresari em sembla una qüestió lligant, una qüestió que s'ha d'abordar molt, però clar, és una qüestió que és el que parlem, que sense independència no es podrà fer res d'això, perquè tot depèn de l'Estat, diguem-ne, els autònoms, etc. I l'altra cosa que m'agrada del front, que per molt que diguin que si xenòfobs o racistes o el que sigui, això és el que diuen, és que està clar que la immigració s'ha de controlar. S'havia d'haver controlat en el moment que van venir tants andalusos i tant, perquè això ha passat ara, que no saben parlar català i s'ha espanyolitzat Catalunya, i ara està passant amb gent que ve de fora d'Europa i tampoc s'impliquen en això. Però esclar, si venen i hi ha molta gent que parla castellà, aquesta gent que ve de fora només n'aprèn el castellà. Saps el que vull dir? I sí que és veritat que s'ha de controlar la immigració, perquè estem patint crims, violacions. Barcelona i l'àrea metropolitana està bastant malament en aquest tema. Per tant, la seguretat ciutadana és un altre dels punts claus. La seguretat i les llibertats. Per exemple, aquesta gent que diu que recolza els gais, el LGTBI, i després també diuen que recolzen l'islam o respecten l'islam, això em sembla a mi que no té cap lògica, perquè l'islam no respecta els drets humans com a tal, ni de la dona, ni dels gais, ni de les lesbianes, ni de res d'això. Aleshores, aquesta gent que respecta els dos i que agafa per bandera els dos, no l'entenc. Hi ha molts partits, avui en dia, o quasi bé tots, que ho fan i no s'entén. Suposo que és per causa d'aquest bonisme generalitzat que s'ha imposat a la societat. A mi m'agradaria que donessis un missatge. També diguem-ho, et dius Valenzuela Martínez, que és un cognom 100% català. Per mi sí, vull dir, no hi ha cap problema, però t'ho dic perquè, sobretot tota aquesta gent que tu deies, per exemple, aquesta gent que encara se sent malament pel fet del català. Tu et dius Valenzuela Martínez. A casa teva segurament heu parlat en castellà o parleu en castellà? A casa meva 4 persones saben parlar català, a la meva família. Ningú sap parlar català, imagina't. No, ja, per això et dic, però jo a mi m'agradaria que donessis un missatge a totes aquestes persones, un missatge de suport, de dir, feu ús d'aquí, perquè agafar això d'aquí és important, és on sou, és on viviu, és on viuen els vostres fills, és on estareu, ho estimeu una mica. Què els hi diries amb totes aquestes coses? Mira, jo crec que hi ha molta gent que ho respecta i que ja ho fa, però a la majoria de gent que no ho fa, jo li diria que no fa falta que se sentin catalans. Andalusos, per exemple, o de Madrid, que vinguin aquí, si no se senten catalans, ho podem entendre. Però sobretot crec que hi ha una base que és el respecte i el saber la història d'un país, saber la cultura d'un país, saber la tradició d'un país. I això sobretot s'ha de respectar, no s'ha d'imposar el seu a sobre de lo nostre, a més estan en el nostre país. Li diria això, que respectés les decisions que pren el poble de Catalunya i que comparteix també perquè estan aquí, estan vivint aquí i han de mirar sempre pel millor de Catalunya. I què els diries als joves que a vegades els fa una mica de cosa participar en política? Perquè a vegades, també ho hem notat, ho noten molts partits polítics, no només nosaltres, que hi ha gent que és reticent a participar de manera activa en política. Perquè tu t'hi has implicat, és a dir, tu vas dir un dia, doncs jo m'hi poso, no? Què els diries a les persones que potser els costa una mica de ficar-se en aquest món? Sé que és dur, sé que és difícil, sé que a vegades és fins i tot una mica amarg, però... Moltes. Moltes, no? No me'ls animaràs gaire així. No, moltes, i més a Badia del Vallès són independentistes. Exacte, potser sí. No, els joves que no s'impliquen és tan senzill com dir-los que com veuen el país i el seu futur. O sigui, si no s'impliquen en això, Julio Anguita és una persona que ni és catalana ni res i de vegades tenien algunes coses contra el català, però tenien moltes coses bones i va tenir bastants missatges cap als joves i és això, que ara estem com criats entre cotó, però que la cosa no serà així sempre, ni ha sigut així sempre. Aleshores, si el jovent no s'implica, i sobretot amb la independència de Catalunya, perquè s'està dient que al costat d'Espanya no farem res ni ens esclafen, si no s'impliquen, el futur perilla. I si el futur perilla, què faran? O sigui, l'hora d'implicar-se és ara, no és d'aquí 10 anys o 20 quan ja estem esclafats del tot.
Doncs molt bé, hem exhaurit el nostre temps. Gràcies, Nàcor, per ser avui amb nosaltres, t'ho agraïm. I esperem que el teu pas al front nacional sigui molt profitós i et puguem veure més sovint. Nosaltres ens retrobem ben aviat amb altres persones interessants d'aquí del front, ens explicaran altres coses relacionades amb tots els temes que ens importen a dins del front. Gràcies per la vostra atenció i ens retrobem ben aviat.